El ciberatac a la Universitat Autònoma de Barcelona ha posat en alerta el govern de la Generalitat. El vicepresident Jordi Puigneró ha anunciat en una roda de premsa celebrada a la mateixa Universitat Autònoma que totes les universitats catalanes i els centres de recerca es podran acollir a un pla de ciberseguretat creat per l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Puigneró també ha anunciat que la mateixa agència crearà un curs d'e-learning per crear professionals experts en matèries de ciberseguretat. Que bàsicament consistirà en una plataforma d'e-learning per tal de facilitar continguts en matèria de ciberseguretat sobre els quals l'agència, a través dels seus contactes europeus i la seva relació europea en matèria de ciberseguretat, doncs, disposa per tal que aquest coneixement, aquests continguts, estiguin a disposició de totes aquelles persones que es vulguin formar en aquest àmbit d'una forma no reglada, per dir-ho així. Pel que fa al ciberatac de l'Autònoma en si, el rector de la universitat ha explicat que a hores d'ara no saben ben bé el motiu pel qual es va produir, tot i que va agafar amb força la hipòtesi de la demanda d'un rescat. El mateix Javier Lafuente ha assegurat que a finals de la setmana que ve el campus ja recuperarà tots els servidors i el seu funcionament habitual. No anem a amagar-lo, per la qual sabeu perfectament que hi ha un delicte, no es poden expressar les coses que es tenen, però estem treballant, buscant, identificant per on han entrat, quins són els problemes que han hagut per poder-los evitar en el futur. El tema no hi ha hagut, he insistit abans en que no sé què buscaven, el que busquen normalment aquest software, busquen, si fóssim un banc anirien buscant dades i diners d'un tipus, això suposo que el que busquen és un rescat, que és el que s'ha dit normalment, per el que ens codifiquen les màquines i després demanen un rescat per descodificar-les. Per la seva banda, la consellera d'Universitats i Recerca, Gemma Geis, ha remarcat la importància de reforçar la ciberseguretat en espais com serien les universitats i també ha defensat la importància de treballar conjuntament. La conselleria havia manifestat la necessitat d'enfortir les universitats, els centres de recerca, enfortir les infraestructures. I quan diguem que el país ha d'enfortir aquestes infraestructures de recerca, aquestes infraestructures científiques també han d'enfortir aquestes infraestructures digitals. I per tant, treballarem doncs, perquè en aquest proper pressupost doncs, també puguem fer aquest enfortiment d'aquestes infraestructures digitals del país en aquest nou concepte d'un país de coneixement, un país on el talent està en el centre. La Universitat Autònoma de Barcelona i part del govern de la Generalitat s'han reunit aquest dimecres al vespre al rectorat per abordar aquesta crisi de ciberseguretat.